per on puc passar. Perquè puc aproximar. Aquestes són les oliveres que hem pujat i ara estem. Aquí en teoria hi ha un trosset que no es fa. Això és arbrat i això és matollar. Matollar com el gestioneu? Hi ha Joan, que és el que té les cabres. Les cabres van poder però les càrregues ramaderes que tenim avui en dia Bueno, pues, què vols que et conte? No cal. Quin dia quedem aquí a Rasquera? A Rasquera és el... Sí? Ostres, sí, ara... Sí, està sobretot. Ara pedisme. Vale. Un momentet aquí, aneu aquí, així, tranquil, aneu mirant. Sembla que ja han acabat, per sort. Sempre està bé. Sergi, deixa-la a ells. Així, que...